una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum pels convidats. Van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí a Blancaneus, en Pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simba. L'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases del món. Estimats companys, ciutadans, amics i amigues de la televisió pública de Gandia, gràcies per estar avui amb nosaltres en esta concentració. No estem ací per reivindicar la nostra situació laboral, ni tampoc la manera en què s'ha fet les coses, que per cert no ens sembla correcta. Estem ací perquè Gandia i la Safor han perdut la seva televisió pública, la de tots, la de sempre, la que ha defensat el valencià de la millor manera que es pot fer, usant-lo. Gandia Televisió ha enregistrat la història recent de la ciutat i de la comarca amb imatges que ja formen part de l'arxiu municipal. Ja no hi haurà festes dels pobles aquest estiu, ni visites escolars a les nostres instal·lacions o alumnes de pràctiques que puguen aprendre l'ofici. Tampoc estarem presents per acostar a les cases els esdeveniments socials, culturals i festius que se celebren a la ciutat. Una televisió pública on tothom tenia cabuda, des dels xiquets als més majors. Alguns ens haureu seguit des de fa 20 anys, molts haureu vingut als nostres platós alguna vegada o de visita a les instal·lacions de l'Alqueria Laborde. Esta és la reflexió que avui vos transmetem i que volem llançar a la societat. No podem permetre que el treball fet fins ara es deixi perdre en una decisió que trobem poc valenta. Però això sí, som treballadors i treballadores de Gandia Televisió, alguns des que va obrir les seues portes. Només sabem que dilluns l'emissió de la televisió pública es va tallar sense que poguérem acomiadar-nos de tots vostès. Que esta lectura servisca per a dir adeu a la nostra audiència i als ciutadans de Gandia per als quals hem treballat amb tota la bona voluntat i professionalitat. Gràcies per haver-nos seguit sempre a través dels seus televisors, per deixar-nos entrar a les seues cases cada dia. I gràcies també per acompanyar-nos avui a la plaça de l'Ajuntament. Amb aquestes paraules posem el nostre punt i final a 20 anys d'història de la televisió pública de Gandia. Gràcies. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem